Hola, soc Teresa Garrigues, professora de, de Tecnologia Farmacèutica 2 i en aquests vídeos anem a revisar les qüestions essencials per a portar a terme les pràctiques de Tecnologia Farmacèutica 2. Com podeu veure en la diapositiva, eh, tenim al nostre abast dos llibres que són la Real Farmacopea Espanyola i el Formulari Nacional, el primer dels quals està només online, que ens ajudaran a a garantir la qualitat des nostre, de les nostres preparacions. La diapositiva legalment està recollida les normes de correcta elaboració i control de fórmules magistrals i de preparats oficinals en un real decret. El real decret es va publicar en 2001, però està recollit, evidentment, en el Real Decret le eh, Legislatiu del 2015. En aquesta normativa es uh, detallen les condicions mínimes que ha de reunir qualsevol lloc i qualsevol personal que estigui implicat en la preparació individualitzada de medicaments. I n'hi ha una referència directa a personal, locals, utilitatge, documentació, matèries primeres, elaboració, control i dispensació. Aquestes punts, anem a revisar-los somerament, però el més important és tindre en compte que el farmacèutic sempre és el responsable de garantir la qualitat. I el qualsevol preparat pot ser dut a terme o pot ser realitzat per un altre tècnic sota la supervisió del farmacèutic. Com veiem, en el local el més important és clarament diferenciades les zones d'entrada de material, quarantena del mateix, matèries acceptades, matèries rebutjades. Zona d'elaboració que només ha de fer servir per a una fórmula en cada vegada i zona de dispensacions en el seu cas. En qüestió de documentació potser és la més complexa perquè ha de ser el més eh, específica possible. No obstant, no tenim cap problema perquè està perfectament detallat en el formulari nacional. I està constituïda per una documentació general, una documentació relativa a matèries primeres, una altra relativa a material de condicionament i una altra relativa a la preparació en si mateix, que són fórmules magistrals i preparats oficinals. Quant a la documentació general, de què es tracta? Pues es tracta de procediments normalitzats de treball referents a neteja, a calibració, a manteniment, a higiene i fins i tot a l'atribució del personal que intervé o pot intervindre en l'elaboració. Quant a les matèries primeres, doncs, n hi haurà un registre d'entrada, una documentació independent amb les especificacions i el control de qualitat corresponent a aquestes especificacions. I, a més a més, un registre de material de condicionament. Per exemple, si teniu, en el, conforme es veu en el formulari, un exemple de com se duria a terme tant el registre de les matèries primeres, com veieu, doncs, tindrà un, nom, un número de, de registre intern, el nom del producte, proveïdor, lot... El control de qualitat farà referència a un altre document, lògicament, on estigui fet, la data de recepció, quantitat, nombre d'envasos... I després, el farmacèutic o persona en qui delegue ha de prendre la decisió d'acceptar o rebutjar segons el qual estarà, òbviament, en una zona o en una altra dels locals conforme parlàvem. I respecte a especificacions, com veieu en l'annex 3, eh, el més important, el que vull destacar, és que fa referència a la Real Farmacopea Espanyola i el, nom, el número de monografia. Si el material està descrit en la farmacopea, aquestes són les especificacions que s'han d'utilitzar. El mateix Opera per al material de condicionament. Com vosaltres ben sabeu, eh, les condicions d'aquest són tan importants com les de les matèries primeres perquè pot haver interacció al llarg del temps. En respecte a les fórmules, al que es prepara, al medicament individualitzat. Tenim tres possibilitats. Per una banda, que siga un preparat oficinal. Per una altra que siga una fórmula magistral tipificada, és a dir, que es repeteix amb un to en la pràctica diària, i per una altra que siga una fórmula magistral molt específica. En els dos primers casos, fórmula magistral tipificada i preparat oficinal, tenim el protocol de preparació, el PNT, protocol normalitzat de treball, descrit en el formulari i, per tant, només haurem de referir-nos a ell. També en el formulari trobarem el prospecte per al pacient. En el, en el cas de que siga una fórmula magistral nova, específica per a aquest pacient, serà el farmacèutic l'encarregat de preparar-lo. Això representa un repte, però, òbviament, esteu tots en condicions de portar-ho a terme. A més, la documentació està composta d'un altre document, que és la guia d'elaboració, control i registre. És a dir, tenim el protocol normalitzat de treball i un document que diu, en aquest cas, en aquesta data concreta, com s'ha fet a terme. És el que anomenem guia d'elaboració, control i registre. Què tenim? Com veieu, Tenim ací bueno, l'exemple que apareix en la, el formulari. I com veieu, doncs, bueno, la part de superior està dedicada a, la, a les qüestions generals i després, en cada un dels principis actius, haurem d'especificar el lot exacte, la quantitat pesada, les unitats utilitzades, el control que s'ha dut a terme, la persona que ho ha fet, i després l'observació. Sí, el, qui, qui, té que donar el vistiplau és, com ja hem comentat, el farmacèutic. Que on quin és la, eh, el pas posterior? Etiquetar. I també per això n'hi ha una, una documentació en el formulari nacional que especifica totes les eh, dades que són necessàries. Si ho repasseu, veureu que n'hi ha a munt. De vegades, el tamany és impossible, perquè el tamany de la formulació magistral és xicotet. Llavors, la norma prevé la possible utilització d'una forma abreujada. I, finalment, així teniu una mostra del que és el prospecte per al pacient, que seria l'última part, quan dispensem la nostra preparació.